Qui ens hauria de dir? Qui ens hauria de dir fa, què? 2, 3 mesos abans amb un meló, a l'estiu, que Bagnaia tindria el títol en risc? Qui ens hauria de dir, entrant el dissabte, que ja arriba el Joel. Joel, aguanta, aguanta. Qui ens hauria de dir que el dissabte tindria un canvi de líder? I qui ens hauria de dir que diumenge tornaríem a tenir canvi de líder? Això és MotoGP. No hi ha cap altra competició tan apretada, i això demostra els resultats a nivell professional, eh? Competicions professionals, em refereixo, i això demostra els resultats del podi d'ahir. Els 3 primers a 4 dècimes. Espectacular cursa, la de Mandalika. Ho repassarem tot seguit, però abans anem a fer un repàs general, doncs, a tota l'actualitat del món del motor, perquè va molt i molt carregada. Dir-vos que aquesta setmana vam estar al circuit de València, al circuit Ricardo Tormo, en què es va disputar l'Eurocup 3 i la Fórmula 4 espanyola amb una espectacular victòria de Mari Boya, que podeu veure una entrevista amb ell i amb Eric Gené en el nostre Instagram, on Mari Boya, que va guanyar el diumenge i es torna a col·locar a la segona posició del campionat a un punt d'Esteban Masson, que per cert li fa de coach Pepe Martí, i ara arriben a l'última ronda del campionat, que es disputarà a Barcelona, Masson, Boya i Hogarth, un vell conegut de la família Fórmula Ràpida, per disputar el títol de l'Eurocup 3, aquest nou campionat que organitzen els equips espanyols de fórmules. També vam tenir campió, el mallorquí, campió rookie, dintre d'aquest campionat. Bruno del Pino es va proclamar campió, va tenir fàcil, va guanyar les 2 victòries de rookie i es va proclamar campió. I, a més, va ser un cap de setmana en què no va estar Javier Sagrera, que va donar el salt a la fórmula regional a Zandvoort. Ara tornarem a València, on a Zandvoort vam tenir campió rookie Martínez Stenshorn i campió ja del campionat Andrea Kimi Antonelli. Les curses les va guanyar Cas Havercourt i Antonelli. I en quant als pilots locals, hem de buscar doble vegada en els punts de... Ara anava a dir Lucas Fluxà. No, Lorenzo Fluxà, 8è a la cursa 1 i 8è a la cursa 2, i Javier Sagrera, que va debutar en el campionat amb el forat d'MP Motorsport, en què no estava Mari Boya, doncs va fer 15è i, ja us ho diré, i 28è. També va participar, evidentment, doncs, Maya Weuk, que va tenir diversos problemes amb el cotxe i es va abandonar a la primera cursa, mentre que la segona va fer 17è. Per tant, una cursa també amb aigua, va ser un cap de setmana molt mogut a Zandvoort. I per tancar a Zandvoort, dir-vos que hem tingut el GT Brawl en allà i en el GT Brawl Sprint, on l'equip Treasure Orange One ha aconseguit ja el campionat amb Feller i Drudy, una cursa en què va passar per aigua, com el que estaven dient a Zandvoort. També en resistència. Doncs hem tingut IMSA, el tradicional Petit Le Mans que es disputa a Road d'Atlanta, amb victòria de Tom Longpiece, Brown i Helio Castroneves amb l'equip Mayer-Shank, que va guanyar la victòria, doncs, per molt poc, vol dir que després de 10 hores de cursa, i us sorprendrà, va guanyar per 4 dècimes sobre Sebastián Bourdais, Van der Zande i Scott Dixon. I un segon respecte al tercer, que era Harry Tignell, Gemaria Bruni i Neil Gianni. Espectacular com arriben de les curses d'aquestes de resistència que acaben per molt poques diferències. Va disputar també la prova tant el català Daniel Juncadella, 18è, com Àlex Riveras, 29è. També hem tingut a Amèrica. Jo ho estic començant a seguir, m'estic començant a fer fan jo, Joel, de la NASCAR, el NASCAR. I en un circuit que jo aniré d'aquí poc, que és Las Vegas Motor Speedway, vam tenir victòria de Kyle Larson, que, com sabeu, us sonarà el nom, perquè l'any que ve disputarà les 500 milles d'Indianapolis amb l'equip McLaren, i va ser primer en el test de rookies, per tant, una setmana perfecta de Kyle Larson, i que té molt bona pinta aquest noi, és espectacular. Déu-n'hi-do. Tenim més carreres, eh? Aquest cap de setmana ja deien que hi hauria moltes carreres. Al Japó, Super GT, hem tingut victòria del Toyota de Ritomo Miyata i Sho Tsuboi,
un clàssic també, al circuit d'Autòpolis. Què més, què més, què més? Perquè ens deixem, per exemple, la Fórmula 4 espanyola, no? Que estàvem comentant, no? Que estàvem a València, vam tenir a Dani Macià i a Eric Gené. Dani Macià, desè a la cursa 1, tot i que el van penalitzar per track limits, per tant, 12è finalment. En canvi, Eric Gené va tenir una mica de mala sort a la classificació, però va destacar pels espectaculars avançaments que va aconseguir. Per exemple, la segona cursa sortia 33è, sí, ja ho he dit bé, 33è i va acabar 22è, per tant, una meritòria remuntada en el campionat més apretat de les Fórmules 4 que existeix, perquè us feu una idea, entre el primer i el 25è només hi havia un segon de diferència en la classificació, per tant, està molt car el campionat, un campionat que aquest de setmana doncs, hem tingut victòries de Valerio, ja ho diré bé, Rinichella, el líder del campionat també, Theophil Nael i Christian Hu, i per tant, no va aconseguir el campionat Theophil Nael, però s'apropa molt de cara al final d'any perquè a Barcelona, perquè arriba com a líder amb 281 punts, té 65 d'avantatge sobre Christian Hu, tercer és De Ligny, que és el líder de rookies, i quart està Rinichella. En quant als equips, Campos Racing pren el liderat sobre MP per un punt, 403 per Campos Racing i 402 per MP, un Campos que, com deia, estava ja pel darrere el Red Bull Junior de la casa, Pepe Martí, ajudant a l'equip de Fórmula 4. I anem a MotoGP, anem a les motos, Mandalika, però ho he deixat pel final perquè ja us ho coneixeu, victòria, qui si no, a MotoGP de Bagnaia, amb Viñales segon i Quartararo tercer, que van arribar junts, Digen Antonio va ser quart i per tant destacant aquest lloc l'any que va ser per Márquez, que no va tenir una bona actuació, va ser un mal cap de setmana per Marc Márquez. En quant a Moto2, doncs ja ens estem acostumant una mica al domini de Pedro Acosta amb una segona posició d'Aaron Canet i tercer Fermín Aldeguer. Una cosa bastant espectacular, també amb molts avançaments, sobretot per la lluita per la tercera posició i per la quarta amb una lluita fins al final amb Jake Dixon quart i Manu González cinquè, Arbolino segon al campionat i habitant del Maresme, el tenim a la sisena posició, va fer, per tant, se li escapa una mica el campionat Arbolino. I en quant a Moto3, doncs, va ser una cursa que semblava que estaria en mans de Jaume Macià, però es van liar amb Denis Onxo a falta de dues voltes i finalment Diogo Moreira es va endur la victòria seguit d'Alonso i David Muñoz. Un podi que molt pocs podrien haver previst. Macià, que deien que va estar allà al davant, va ser sisè i Hurtola, per exemple, va estar a la novena posició, que també va estar liderant. On va quedar Holgado? Doncs el van penalitzar i va quedar a la 14a posició, per tant, el campionat de Moto3, que cada vegada va més encaminat cap a Macià, però van passar moltes coses, per tant, ho parlarem aquí. Joel, ara sí, bona tarda, bon vespre, com estàs? Quanta acció, aquest cap de setmana? Bona tarda, què tal? Dèiem la setmana passada, no? Quan fem el repàs una miqueta del menú que anava la setmana següent i, bueno, com has dit tu, doncs no ha decebut i entre el que és Autòpolis, que vam dir la setmana passada que ens agrada molt el que és el circuit i que sempre dona espectacle, el que són motos, el Racing Weekend a Chester, tot juntet, i el que dius tu també, la zona d'Amèrica. Jo també estic intentant seguir una miqueta més a NASCAR aquest any. I te queda un menú la mar de guapo, com el que repassarem també després per la setmana. Bueno, no ens fiquem... Aquesta setmana, vamos. Exacte, no ens fiquem tant amb NASCAR de moment, però estarem al playoff i ja quan dius playoff en motorsport dius, ostres, ja ho explicarem. Ja ho explicarem perquè és molt interessant. Passem a Moto3, ràpidament, farem una mica de repàs, comentar que amb el cap de setmana de Xavier Artigas, 19è, sortia penúltim, va ser una cosa molt, molt, molt dura pel pilot català, que va estar superat pel seu company d'equip tota aquesta setmana, Joel Kelso. El que dèiem, una cursa més o menys controlada per Macià i Holgado, com ja ens havien acostumat, però al final de la cursa es va començar a liar tot i al final doncs, van tenir el típic que van acabar els 9 primers a un segon. La típica cursa de Moto3, Joel. Sí.
al final és... Al final te dones compte que és la categoria, entre cometes, de ser menys madur que Moto2 o MotoGP, i te dones compte que ho pots ser inclús al revés, perquè has de tindre el cap molt fred de saber en quin moment avançar. Hi ha molts puestos, hi ha molts circuits on anar primer, encara que soni raro, no és l'ideal. És a dir, molts cops l'ideal és estar darrere i avançar al final, perquè si estàs primer, segurament abans de l'última corba t'avançaran. Hem vist un munt de cops a Toro del Moto3, com tu deies, clar, nou pilots en un... Això és anar pagat tota la carrera en pack i al final decidir-se, no? I és el que deies tu en aquest cas, o sigui que típica guerra de Moto3 i jo crec que s'havia d'ensenyar més, no? A vegades sembla que no aprenguin, perquè dir, ostres, perquè abans això és que t'avançaran, no? Clar, clar, bueno... Jo ho entenc, és aquesta gana de 16, 17 anys, tu vols guanyar, tu vols anar primer, això està clar, eh? Però hi ha vegades que dius, ostres, si sé... A vegades tens més possibilitats d'aguantar en tercer que posant-te primer 5 cops. Totalment, totalment. A més, que, per exemple, el que dèiem, un error a falta de dues voltes ja condiciona, i és el que li va passar a Macià, que va ser avançat bruscament per Onxo, i això ja va trencar el seu ritme o el seu pla de cursa, que al final el va fer deixar la sisena posició, i gent que potser sí que esperàvem que fes podi, que és Diego Moreira, però bueno, que al final victòria molt merescuda també. Sí, de fet, és la primera victòria d'un pilot brasiler des del 2005, no? Si no m'equivoco. Exactament, sí, correcte. Si ho vas veure, ara no recordo qui va ser l'últim, ho vaig veure, ja no recordo. Àlex Barros, diria? No recordo. Sí. Barros, pot ser, sí, pot ser que sí. Sí, sí, pot ser des del 2005, o sigui que al final... I Moreira que ho està fent molt bé, i al principi d'any no donava tant... Bueno, una cosa normaleta, però ho està fent bé, està demostrant coses, potser l'any que ve pot encara demostrar més, no? Més experiència. I el que deies tu abans és el que parlàvem. A Macià, quants cops li ha passat això d'anar primer? Semblava que ho havia arreglat ja aquest any. Però sí, no. Però li segueix passant. Sí. Digues, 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 perdona. Doncs això que dèiem, que li segueix passant, sembla que hem perdut el Joel. Aviam si el recuperem. Però és això, que sembla que li segueix passant a David Alonso, ja ho direm, a Jaume Macià, no? Que no aprèn a controlar bé la cursa, una cursa que semblava que tenia guanyada i que pràcticament doncs la perd ell o per estratègia o perquè no es prepara bé les curses, al final de cursa. Sí. Ara ja t'hem recuperat, Joel, no? No sé si comparteixes aquesta visió, no? Sí, és una miqueta el que dèiem. Al final, un pilot que ja té experiència a Moto3 costa encara cometeix aquests errors, que és el que dius tu, o d'estratègia o de racecraft, com pot ser que tu, no, que t'ha passat molts cops i al principi... Bé, i seguim perquè hem tingut, tenim algun problema de connexió, així que estem pendents, aviam que no, si podem recuperar el Joel, un segonet, a veure, perquè avui estem, no estem a l'estudi, estem cadascú a les nostres cases i per tant, doncs mira, coses al directe que ens poden passar, així que ara estem intentant recuperar perquè hem tingut un petit problema de connexió que sembla que ara sí ja està arreglat. Em sent, Joel? Aviam un segon. Ara sí, Joel, ara sí que em sents, oi? Ei, ara sí que et sents. Ara sí. Sí, sí, sí. No, que deia que a vegades passa que avui no estem a l'estudi i és normal que puguin passar aquests talls. Ah, clar, es nota. Doncs també el que no esperàvem, no? Una mica comentàvem lo de Moreira, però David Alonso, no? Ens està sorprenent aquest final d'any espectacular. Vull dir, un altre cop, una cursa que no semblava que era per ell, i al final podi.
Sí, això és la típica frase de pescar en río revuelto, no? De, tu, sobretot, tu no fallar, està el, bueno, i Diogo Moreira un poc una miqueta igual, una carrera semblant la dels dos, és a dir, estar allà, no fallar, és a dir, estar amb la canya preparada per si passa, per si algú cometeix un error o per si algú desfalleix en quant al ritme, estar al puesto, i els dos ho van fer, és a dir, mantenir el ritme, que sembla fàcil però no ho és, i està al puesto que toca, i és molt d'admirar, i a mi Alonso és un pilot que particularment m'agrada, és a dir, li veig coses. I també destacar, no?, els problemes de Sasaki, al final va fer 18è, va perdre molta... Bueno, es va quedar clavat a la sortida. Holgado, penalització, clar, una mala cursa de Macià, però clar, si els líders del campionat també tenen més problemes, doncs al final tampoc li passarà molt, no?, aquest resultat. Clar, al final és el que dèiem, si al final t'has de trobar amb... Clar, Macià que acaba 6è, si no m'equivoco. Sí, correcte. Clar, és a dir... O sigui, podia haver acabat molt malament i ha acabat molt bé. Des del punt de vista del Mundial, eh? Sí, perquè, de fet, clar, 10 punts a Macià, queden 5 carreres pel campionat, 0 Sasaki, 2 Holgado, i clar, qui més està venint, que porta 3 victòries en les últimes 7 curses, bueno, des que hem tornat de l'estiu, que s'ha fet una segona meitat d'any espectacular, el que deien, David Alonso, que està a 29 punts de Jaume Macià, per tant, compte, perquè encara vindrà un convidat que ningú esperava i que eren 5 carreres, Austràlia, Tailàndia, Malàisia i Qatar i València, tant són molts punts en joc. Clar, és una remuntada molt bèstia, eh? És espectacular, és que clar, 3 victòries, un segon lloc i pràcticament sempre en el top. Sí, no, sempre, top 5 menys Àustria, que va caure, per tant. Perdó, va quedar fora dels punts. Ah. Una segona meitat d'any, bé, el millor, ara mateix. Clar, el que semblava un entre cometes, momentum curtet de 2-3 curses s'ha convertit en una certesa, no? D'un pilot que realment està per lluitar amb Holgado i amb Macià. I amb Sasaki. Jo el que veig és que sembla que Macià està controlant la situació, ja diem que aquesta cursa se li va complicar, però semblava que ell anava a guanyar. Però, clar, és que són 15 punts que no ha aconseguit, que, clar, respecte als seus rivals, ell ja podria estar ara amb una cursa de marge i no ho té. I a sobre té David Alonso, que també s'està ficant al campionat. Llavors, clar, canvia molt, eh?, aquesta actuació de cursa. Hem vist campionats perdre's així. Sí, sobretot també des del punt anímic, no? El veure que has fallat aquí i que això ha provocat que una altra pregunta t'acosti tant, és anímicament també pot ser significatiu d'aquí al final. I tant, i tant. Passem a Moto2, també, va ràpidament, el que dèiem, eh? Victòria de Pedro Acosta, està intractable, Aaron Canet segon, Fermín Aldeguer tercer, Dixon quart, Manu González cinquè, Arbolino sisè, i després, doncs, destacar Sergio García, 8è, Albert Arenas, 15è, tancant la zona de punts, Jeremy Alcoba, 20è, Guevara, recuperant-se, 21è, que hauríem de parlar de l'any de Guevara, caiguda al principi de cursa d'Alonso López, i bé, va ser una cursa, doncs, ara ja puc dir típica, no?, de Moto2, en què Pedro Acosta agafa i s'escapa. Sí, al contrari que de Macià, això sí que és una altra mostra de Pedro Acosta de maduresa. Maduresa de dominar amb mà de ferro i de dir, bueno, aquest campionat és meu, ningú me l'ha de treure i, a més, el Bolino va fer 6è. O sigui, millor el cap de... A veure, millor sí, millor hagués sigut cap punt per el Bolino, però tenint en compte una carrera normal, sense comptar un DNF o coses rares, que hagi estat aquesta retallada del teu màxim competidor, que tampoc, perquè ho tens bastant fet, és ideal. I per la cosa està intractable, com deies tu. 15 punts que li ha tret, clar, ara ja són 65, pràcticament 3 carreres, clar. Això vol dir que, depèn d'on vagi a Austràlia, a Tailàndia ja podria guanyar el campionat, per tant... Clar, això és tenir-ho molt bé, això és haver fet la feina molt bé i a temps. Sí, jo me'n recordo el llibre del Pedro Acosta fet amb Jaime Alguersuari, que li diu la ventaja per a què sirve? Per a usar-la, no? Moto3, no? Però aquest any Pedro Acosta està fent l'estratègia contrària, que és a l'atac primer, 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 primer,
És que menys França, sempre els punts, sempre puntuant. Per tant, està sent un any pràcticament perfecte, que també s'ha de destacar el rendiment d'Argolino, però clar, és Pedro Acosta. Exacte. Sí, sí, està confirmant que l'any passat va ser un any d'aprenentatge i confirmant ara que el que va... O sigui, realment està demostrant el per què serveix un segon any, no? El primer, doncs, si tu prens de dret d'aprenentatge, si de pas ve el campionat o les victòries, doncs de conya. Però t'has de prendre el primer mirant el segon. I això ho entès per la costa a la perfecció. I s'està veient ara. És a dir, l'haver après bé el primer any i està garantitzant pràcticament un títol al segon. I a més que Moto2, o almenys l'any passat, i aquest any sembla que també, però Pedro Acosta i Arbolino pràcticament doncs, van treure els dubtes, no?, de que això era una cosa de dos, però semblava que tornava a ser... O sigui, tenim anys que és cosa de dos i anys que pensem que poden guanyar 12 pilots. De fet, hi ha molts més pilots que podrien guanyar carreres si no existís Acosta, no? El propi Dixon, Canet, Chantra, López, Manu González... Vietti, Aldegue, Ura, Sergio García, Lou, Roberts, Arenas, que Arenas ha guanyat una. Perdó, va fer podi. Clar, tots aquests que he esmentat poden guanyar carreres, però és que tenim un món en un nivell espectacular, a excepció del Japó, no?, que va guanyar Chantra, però el que dèiem, són aquests pilots que són outsiders, però clar, és que se sent un any perfecte. És que ni l'any passat recordo que va fer un any de menys a més, no? I al final es va apropar. Però al final va guanyar, doncs, ja ho sabeu, Augusto Fernández, no?, el campionat. Però és que el seu company d'equip, Albert Arenas, a part del podi de Catalunya, clar, està molt lluny, 15è, no manté el ritme. Vull dir que està sent un any d'aquests típics de dos pilots dominant i ja està. I, evidentment, està guanyant el favorit. Sí, sí, és a dir, m'ha fet gràcia el que has dit de la llista, no? Hi ha molts pilots. Bueno, més o menys, no? No, és que és acertada totalment, és a dir, per exemple, m'ha ve el cap Lou, a mi un pilot que sempre m'ha agradat molt i que va a un punt on va perdre la confiança i ara cau molt, no? És un pilot que és propens a caure, si abans no era així, i això també fa que hagi perdut confiança en ell mateix, físicament també, i que li està impedint guanyar curses, no? Però és un pilot que té molt de talent, és a dir, és un pilot que ha estat lluitant per mundials de MotoGP, que saltarà ja a SBK, que és on ha d'estar, a Moto2 no ha d'estar. Un cop va saltar en MotoGP, ja va ser un error tornant darrere, i va estar a punt de guanyar un any, però li va passar un altre gol el mateix, i com Lou és un munt, ho diries tu, Dixon, el propi Arbolino, o sigui, són noms que són per guanyar. Guai, augures, campió l'any passat. A Iogura, que podria haver guanyat l'any passat. Vull dir que... És una competició difícil, per tant, però jo, o sigui, per això vull destacar el bon paper de Pedro Acosta, la veritat, no perquè ho digui tothom, però esclar, 6 victòries aquest any i queden 5 carreres, és que està sent un any increïble. Digues, digues. No, t'ho dono la raó totalment. A mi em va sorprendre molt la cursa de Manu González avançant per aquí, avançant per allà, al final cinquè, també, bueno, el que dèiem, Dixon, però bueno, al final podi, el Degué, que ara feia dies que no treia el cap, no?, que ja tocava una mica d'alegria. Sí que és veritat que va guanyar Gran Bretanya, però clar, està sent una temporada molt irregular comparat amb l'any passat que va fer el gran salt, no?, i que tothom espera molt d'ell, però clar, no arriba, però aquesta setmana em va sorprendre que es mantingués tercer, clar, és que imagina't el que transmet Fermín Aldegué, saps? És com que ja no hi confiem, no? És bo, però no confiem que tingui resultats i els va tenir. Clar, és com que costa, no? És a dir, portes tant de temps, entre cometes, fent la promesa i sense complir-la, en un context de... d'una relació, diguéssim, que ja t'acosta a confiar. Dius, ostres, hi ha tants cops hem fallat que no confies. El talent està ahí, però està estancat. I surt de lluir de tant en tant, però no... mai acabat de petar. Correcte. Va, passem a MotoGP, perquè està la cosa calenta, no sé per on començar.
Començar per l'esprint, en tot cas, perquè, clar... a veure, perquè, clar, jo no sé què dir, l'esprint race. Primer dir, en general, no?, que, per ficar el context, que Bezzecchi venia d'una operació, que tu vas ficar Bezzecchi a la porra, sí. Però que va fer... Sí, i va fer un paper destacadíssim, la veritat, a l'esprint, tant ell com el seu company d'equip Marini. Tothom més o menys es pensava que això vindria a ser a Aprilia aquesta setmana, més o menys, va haver-hi Viñales quart a l'esprint, però qui va guanyar va ser Jorge Martín el diumenge, el dissabte, i va prendre el liderat del campionat. Com ho vas veure? Bueno, és que, clar, mirant l'esprint ja podies més o menys preveure el que passaria el diumenge i al final res més lluny de la realitat, no? I, clar, no ens ha destacat, a part de per la cara dolenta, diguéssim, de l'overall del cap de setmana, Martín i Bagnaia. Ho deies tu a la introducció, di Jean Antonio, molt bon cap de setmana, és a dir, per fi també, no, li tocava també, perquè, ostres, al final s'ha quedat sense seient, sembla, i una miqueta en el cas del Degué per a MotoGP, no? Saps que és un pilot que és talentós, que a mi a categories inferiors sempre m'ha agradat moltíssim, inclús a MotoGP, a part d'aquesta, l'any passat li va haver també fer coses, però aquest any fins ahir ha estat també molt apagat, és a dir, t'agradi o no, s'ha guanyat el que no tingui aquest seient per l'any que ve, i és una llàstima perquè és talentós, però és el que t'està en casa, no? Sí. Però bueno, bé, per ell de menys haver demostrat, no?, que realment té la velocitat quan està entonat amb la moto. Bueno, hem vist altres casos així també, no? El cap Giannone, o inclús el propi Sam Lowe, sí. O inclús Scott Redding, no? Vull dir, bueno, Scott Redding potser no era tant per talent, sinó més perquè venien altres marques apretant fort, no? Però hem vist molts casos així. Clar, al final, ja en els llocs que hi ha, sabem que no hi ha un equip extra de KTMs, que és la intenció que hi havia aquest any, per de cara a l'any que ve, i clar, això, no hi ha Suzuki, per tant, doncs, és car estar a MotoGP, ja ho sabem cada any, no? Que, i ara seguirem amb l'esprint, no? Però que Pol Espargaró baixarà de la moto per cedir-la a Pedro Acosta. És algú també molt impactant. Clar, si t'imagina't com ha d'estar de car el pujar de categoria, que ni tan sols pràcticament tenia forat el que serà segurament el campió de Moto2. Bueno, i si tens contracte, tampoc tens forat, com Pol Espargaró. Vull dir, clar. Clar, per això dic, o sigui, mira el que ha hagut de passar perquè pugi el campió de Moto2, o sigui, surrealista. I tant. I és molt estrany. Però bueno, de cara a l'any 25, esperem que Pol Espargaró torni, però està clar que li ha afectat en el rendiment de pista aquest cap de setmana. A l'esprint també destacar el toc, no? Aleix Espargaró intentarà avançar a Binder i es van tocar i ells el van dur. Com ho vas veure? Si no recordo malament l'acció ara, és més fallo d'Aleix que hi ha per dins, no? Sí, sí, correcte. Va caure l'Aleix i se'l van portar, bàsicament. Sí, se li va una miqueta de darrere i se l'emporta per davant. Bueno, és típica, entre cometes, caiguda de MotoGP, no? Que se te'n vagi tu la moto intentant avançar algú i que t'emportis per davant, no? Passa moltíssim, per desgràcia. I Aleix aquest any està molt erràtic. No sé si l'any passat, que va ser molt sòlid, el fet de no haver-li servit per guanyar l'ha convertit en ser encara més agressiu, però sense perdre la velocitat el veig com a més inquiet, no? Com a més... No el veig tan confiat com l'any passat. Sí, aquí ens passaria una mica com el cas de... que deien, no? De Di Gian Antonio, que sempre esperem més, no? Pues a les Aprilias, i fico Viñales també, sí. En aquest sac sempre esperem més, perquè sembla que tinguin més, però mai acaben de... Sempre. I si no és un problema de l'equip, són ells, i si no és el que sigui. Sempre falta. I en KTM igual, eh? En Binder, en Miller, el mateix. El mateix, sí, tal qual. Clar, jo penso que amb la situació que tenim ara en el campionat, ara hi entrenem, tanquem l'esprint, però clar, amb la situació que tenim ara, que a més Martín està pescant perquè ha sigut, com l'Aleix Espargaró l'any passat, constant. Si això ho hagués fet Binder,
més sovint, que ha sigut molt constant, comparat amb Jack Miller. Vull dir, els pocs zeros que té, aquest té 5 zeros, acabo de comptar ràpidament, dos d'aquests són de caiguda i un és aquesta d'Indonèsia. Comptant les sprints i el gran premi. Però clar, si mirem això en el cas Aprilia, clar, és que és un desastre. És un desastre pels dos pilots. Vull dir, van 5 i 6 en el campionat, però clar, podrien estar tercer i quart bastant més a prop i estan a 170 punts i 180. Clar, és un any perdut. Sí, sí, a més, és el que deies tu, al final la constància és un grau. És a dir, tu pots estar en un gran moment de forma o tindre la velocitat, però si no ets constant i no cuides aquests errors, doncs, al final no serveix de res. És a dir, tu pots tindre tota la velocitat que vulguis, però quan cometis errors, tu o l'equip o els dos, no ho faràs. I aquí s'ha vist la resposta. Un cas semblant, potser, penso jo, Àlex Márquez, no? Que esperàvem que estigués inclús lluitant pel campionat, no? Penso jo. I, bueno, està sent un desastre portar 6 carreres fora dels punts. Vull dir, desastre total. Horrible. Sí, jo potser tanta confiança no en tenia, tampoc dolenta, però tanta no, però clar, però m'estava sabent. Sí que m'esperava més. D'això sí. Bueno, és que hem de ficar el context que està amb la moto, teòricament, diguéssim, està amb la plaça en què l'any passat ja et diré el nom, Bastianini estava lluitant pel campionat. Per això hi havia aquesta expectativa potser una mica més alta i també com a líder d'equip d'Àlex Márquez. I el mateix potser passaria amb Luca Marini, però bueno, al final els més constants, el que dèiem, Bagnaia, Martín i Bezzecchi. Abans d'entrar en el Gran Premi, dir-vos que allà a València vam veure Jonas Folger i Dani Pedrosa entrenant amb la MotoGP 2024. O bueno, no era ben bé 24, però veiem peces noves. I dir-te, Joel, que em va sorprendre. Jo ara feia 4 anys que no veia una MotoGP en directe. Va ser 2019 l'última vegada. I em va sorprendre l'espectacularitat d'acceleració encara més bèstia que tenen, d'agarre que tenen de la moto. Vull dir, es tombava el Dani, que semblava que anava ja al terra, i després aixecava. Era espectacular, de veritat. O sigui, espero que li facin fer wildcard a València, perquè és que era una meravella de veure Dani Pedrosa, perquè Dani Pedrosa anava amb el prototip, ja et dic, el més evolucionat, no? Es veia clarament. I unes corbes ràpides, que no és com la Fórmula 1, però per ser una moto dius, uau. Evidentment, les corbes lentes no, però increïble el nivell de tecnologia que estem arribant a MotoGP. Sí, és una passada. A més, clar, que tinguis de treure com a provador el Dani, que és dels pilots més fins de la història de MotoGP, perquè amb la finura amb la que condueix és increïble. És que en directe ha de ser una delícia. Va ser espectacular. Imagina't 22 motos en pista. Vamos, és que és una cosa espectacular. Imagina't. Sí, sí. Jo tinc ganes de tornar a MotoGP només per això. Va, entrem al tema, perquè aquí doncs, es va ficar, diguéssim, el dissabte. Va anar a dormir líder Jorge Martín per primera vegada. I, clar, en cursa, què podem dir, no? Què podem dir? Aviam, primer, una cursa de resistència, no? Comencem a passos, no? Perquè van acabar 14 pilots només. Va ser dur, va ser un cap de setmana dur. Sí, a més, es van invertir una mica en els papers, no? Aquest any ha sigut potser més fiable Martín que Bagnaia, que s'ha caigut una miqueta més, i aquí es van intercanviar els papers, no? I a més és que Bagnaia sortia 13. Exacte. Imagina't la locura de carrera que va ser perquè Bagnaia pogués guanyar, que Martín es caigués, que Márquez se caigués a la primera volta, vull dir, tot el que va passar en 24 o 25 voltes és una locura.
Sí, la veritat és que va ser... O sigui, si algú ara li diu, no, és que Quartararo va fer podi, dius, hola, què ha passat, no? Què ha passat aquí? Clar. Perquè, clar, Quartararo sabem que també és un pescador, no? I dels pescadors és el que més pesca, sí, no? És que ho ha de fer, per tal i com té la moto. Però, clar, dius, Bagnaia primer, dius, bueno, vale, no? Ja ens entra plan, no? O Viñales, i tant pel podi. Però, clar, Quartararo tercer, quin carreró. Sí, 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 increïble. I és que, clar, si s'hagués de fer un top de pilots del cap de setmana de la cursa, Bagnaia seria el primer per la... el significat de la victòria que parlarem, i perquè sortia el 13, no era una pole, sortia el 13. Però segurament el top 3 ficaries després de Bagnaia, no sé en quin ordre, a Quartararo i a Dijan Antonio. Cert. Primer per la remuntada i segons per la supervivència. És a dir, per dir, ostres, anem fins, ataquem quan toqui atacar, apretem quan toqui apretar, i sobretot portar-ho a casa, no? I nosaltres ho vam fer perfectament. Sí, és que això més o menys també va ser el cas, penso, de Bezzecchi, de Vindes, de Miller, inclús de Bastianini, vull dir, és que era, semblava una cursa per acabar. Anaven tots junts, però, clar, semblava que el terra era perillós, no?, en aquest sentit. Sí, els trucava, no? Sí. Bueno, ja va passar alguna cosa semblant l'any passat, va ser dur, i a més les caigudes en aquest circuit són molt dures. Recordem Marc Márquez, que va sortir volant l'any passat, i... bueno, va perdre la visió durant un període de temps i va decidir no córrer el Gran Premi. Aquest any va córrer i bueno, va anar com ha anat. Vull dir, no té sort a Indonèsia. Però, clar, també destaca novè Alex Rins amb l'Honda. Clar, és que no és normal. No, no, són resultats entre cometes distorsionats per la situació. Sí, no són del tot reals, no? Per dir que en una carrera normal no passaria. No, no, bueno, la lluita del podi potser sí, sense Quartararo, no? Però, clar. Sí. I en cursa, en el Gran Premi, Aleix Espargaró, no?, que podia refer-se, inclús Brad Binder, doncs això que dèiem, tampoc van estar a l'altura, potser, no? Sí, home, veient la capacitat de... la capacitat, no, el ritme que tenia Maverick a la cursa, quedant segon, està clar que la moto tenia per més. És a dir, podem dir que va quedar per sota les possibilitats, però que, tal com anava el cap de setmana, potser va salvar i va fer el millor que podia, no? Clar, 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 clar. També comentar-te que, si no m'haig equivocat, és la primera cursa que puntuen les 4 Aprilia. Vull dir que és una cosa estranya, no? I que... les dues LCR Honda també crec que és la primera cursa que puntuen. Vull dir que està sent... En fi, va ser... O sigui, les curses indonèsies d'Indonèsia, les dues que portem a empassar-hi aquest, no són normals. Vull dir, és que no tenim un gran premi normal, entre cometes, no? Que tenim previst que passarà. Primer perquè és MotoGP, però després és que pel circuit, no? Vull dir, com veus el circuit de Mandalika? Perquè és que és... En fi, no sé com descriure-ho. Me recordo una miqueta el paral·lelisme als primers anys de Bakú a la Fórmula 1, no? No hi havia manera de que hi hagués una cursa normal, no sabem si era per ser un urbà diferent o per què era, però sempre se les enginyava perquè passés alguna cosa. I aquí, de moment, s'estigui el mateix patró. Totalment, totalment. Entrem en el tema xulo, campionat, perquè és cosa de dos. Sí, fa... una cosa abans, ah, sí, sí, i tant, digues. No, que no hem parlat, però clar, que no hem parlat perquè no s'ho mereix, però bueno. Ai, ai, aviam, quins hem saltat. Que acabin 14 pilots i que encara acabant sol 14, el 14 sigui Franco Morbidelli, és un desastre. Sí, és un desastre. I és... Ni acabar el top 10 acabant 14, és que és un desastre. De fet, no va acabar la volta. No va acabar, no? No, però clar, queda com a classificat. Per tant, va puntuar perquè va fer més el percentatge corresponent de cursa. Però sí, sí. No, o sigui, realment... O sigui, està classificat, però no va acabar. Clar, Morbidelli, recordem que estarà a la companya d'equip a Pramac amb Jorge Martín, que va el líder del campionat. I, per tant, motos oficials l'any que ve,
un pilot que és el segon de Yamaha, que l'any passat va tenir un any desastrós, que tenia contracte per aquest any, però que sí, que té dos, tres, quatre actuacions bones i tothom diu, on està el Fabio? Però que el Fabio sempre està allà, i ell no. Clar. Li està costant moltíssim a Yamaha, no? Mai s'ha adaptat. Mai. I aquest any i el passat mai has vist una cursa realment que diguis, oh, bueno, només una, potser. Però no... per oblidar. Sabem que té talent perquè és subcampió, però clar, no l'està demostrant aquesta marca. Una mica el que passa a Honda, no? Que la gent no vol anar a Honda. Ara qui anirà al lloc de Marc Márquez? És una gran pregunta, eh? Encara tornarà Stefan Bradl. Perquè no veig gaire solució possible, eh? Tants anys de wildcard, al final hauran servit per alguna cosa, no? Sí, no, és un tema que és espinós. Ara que s'ha acabat tot el complot Marc Márquez i entra en l'aigua clara, doncs a veure qui va a Honda. No hi ha cap rumor, vull dir que això vol dir que està la cosa parada absolutament. Vull dir que tenen feina. Amb el que dèiem, va, anem amb el tema de campionat, el que dèiem, eh? Bagnaia, doncs ho ha recuperat, diguéssim. Surt líder i surt líder reforçat gràcies a la caiguda de Jorge Martín. Com es veurà la caiguda de Jorge Martín? Com la vas... Què t'ha passat al cap quan l'has vist? Ostres, primer em va sorprendre. En el sentit de que és un pilot que sobretot aquest any no ha sigut propens a caure's. Sí, durant la seva carrera MotoGP hi ha hagut diverses carreres, jo li recordo mínim dos o tres, que anava liderant i caure, liderant. No? Una miqueta coses que li han passat a Bagnaia en el passat, eh? O sigui, un paral·lelisme lícit, perquè a Bagnaia també li ha passat, però ara feia tant de temps que no ho veiem que va sorprendre, no? I a més en aquest moment, que semblava que no podia derrocar-lo ningú. Ningú, ell mateix només. Ell només. I quan veus que cau, dius, sí. Jo el primer que penso quan cau és, ostres, el Mundial. I el que fas és mirar la classificació, on està Pecco, i a veure què fa ara. I el que va fer és guanyar. Sí. La millor resposta. És com que... Va, sí, va, sí. És com que li agrada perseguir, que ser perseguit, no? Potser. Clar. Jo crec que ell ja estava entonat per la carrera. De sobte el que passa i diu, ostres, o sigui, si la meta era potser, doncs mira, fem podi i minimitzem danys fins que puguem i a la pròxima ja veurem. Quan està en aquest procés i això també que cau Martín, jo crec que el xip canvia i és anem a per totes, que és la nostra. I ara a veure què passarà a Austràlia. De fet, Martín, aquest és el primer error, perquè estava puntuant des de Jerez totes les curses, tant sprint com gran premi, i fent dobles. Va fer doble a San Marino, va fer doble al Japó, pràcticament va fer doble a Alemans, pràcticament va fer doble a la Índia, vull dir que està sent, pràcticament va fer doble, ja ho he dit, a Alemans, vull dir que està sent un superany. L'únic que, clar, Bagnaia va començar molt fort. Molt fort, Portugal, Mugello, sobretot, Holanda, també va guanyar, Àustria va tornar a fer doble. Vull dir que estava controlada la cosa. Però, clar, Catalunya, mai millor dit, com van canviar les coses, i això que Catalunya sortia primer, però, clar, i a més una caiguda que encara costa molt d'entendre, però les conseqüències d'aquesta caiguda és que tenim un Bagnaia que ara actua, pensa i competeix totalment diferent al que teníem acostumat a aquest any. Clar, és que jo crec que també és important pel campionat aquesta caiguda i aquesta victòria de Pecco, perquè jo crec que fins justament aquesta cursa, Pecco, a mig gas no, però estava competint al 80%. Jo crec que físicament no acaba d'estar 100% confiat en mi mateix des de la caiguda a Catalunya. No, és normal, eh? Sí. Una caiguda molt sèria. Ho vam notar a Misano, sobretot. Ha acabat... Sí. Clar, ho havia acabat molt pitjor i els resultats que ha fet tenint això a les esquenes ja són molt bons. És a dir, no, vull dir, un altre pilot potser hauria acabat fora del top 10 o lluny del top 10 i apenas surt un Bagnaia del podi des que es va caure. I perdent contra Martín, sí, però minimitzant al màxim els danys. I a partir d'aquí jo crec que ara ja tornarem a veure el Bagnaia de sempre.
ja està més bé físicament, han passat uns mesos, i ell ja, jo crec que li ha servit per tornar a confiar. I jo crec que també els gestos de quan acaben la carrera ho diuen. Mm. I aquests gestos de... Els que deia on estava, doncs estic aquí. O sigui, no m'he oblidat del que és guanyar i estic més lluny que mai. I el que deies tu, ens esperen un final de campionat d'infarto. Tinc ganes a veure Austràlia perquè va guanyar l'any passat Jorge Martín i és un circuit que li va bé, però clar, igualment... I Thailand... Sí, exacte, Però clar, és que ho va... O sigui, la caiguda de Bagnaia a Catalunya per Jorge Martín realment va ser el revulsiu de motivació. Exacte. Perquè, clar, doble, o sigui, total de punts a Misano, total de punts al Japó, a la Índia pràcticament igual. I, clar, aquí a Indonèsia, que, o sigui, és el pilot en auge, Jorge Martín, ho hem de dir així. Però, clar, aquí a Indonèsia guanya l'esprint i dius un altre cap de setmana igual, no? Aquesta tendència que semblava que era inevitable, no?, sí, que l'atrapés. Però, clar, caiguda. És que, clar, és una caiguda potser més significativa que la de Bagnaia a Catalunya. És que és un canvi de tendència una altra vegada. Com actuarà a partir de Jorge Martín, clar? Clar, és això. O sigui, el temps ho dirà, però pot ser una caiguda amb el mateix efecte al revés del de Catalunya. És a dir, una caiguda que te deixa tu tocat moralment i que a sobre l'altra ho agafi com a revulsiu, com a turbo, no?, per tirar cap endavant un altre cop. Jo crec que ara veurem un pilotatge dels dos més calculador. Sobretot de Pecco, per suposat, que torna a estar per davant. Va amb la calculadora, Pecco, sempre. Sempre va amb la calculadora. Sí, ara més. Que torna a estar davant i que fins ara no estava, diguéssim, en el seu moment de forma ideal, ara encara més. Ara la pilota s'ha de taulada de Martín. Correcte. És allà que s'ha d'arriscar i ja s'ha caigut. Ara, és que ara, clar, ara és complicat. Perquè ara ja t'has caigut. El momentum, entre cometes, ja s'ha acabat. Sí. Doncs ara, a veure com reacciona. Bueno, com diuen, no?, els britànics, ets tan bo com l'última cursa, no? I, clar, l'última cursa va ser bona, però, clar, la de Bagnaia va ser un cop, pel que dèiem, perquè sortia 13. Joel, va, que estem encarant la part final del programa. Déu-n'hi-do, hem fet un molt bon repàs, penso, de motos aquesta setmana. La veritat és que han sigut molt bones curses i també hem tingut, doncs, el que dèiem, molta actualitat del món del motor. A vegades ens deixem, però és que si ho diem tot, llavors a vegades dic més un, dic més els altres, no? Però dir-te, vés-te pensant ja les apostes per aquesta setmana, que tenim Fórmula 1 als Estats Units, mentre jo repasso quines competicions locals i internacionals tenim, vés pensant la teva porra pels Estats Units, per Austin. El que aquest de setmana tenim, començaré a nivell local, va. Tenim un rally molt estimat, que segur que molts de vosaltres aneu al 58è rally RAC Catalunya Costa Daurada, a partir del dia 19. Per tant, res, ja aquest dijous ja comença fins dissabte. I el cap de setmana, a Montmeló, tenim l'International Open, organitzat, doncs, per l'empresa espanyola Open GTs, que, bé, tindrem Euro Formula Open, GT Open, GT4 Open, per tant, molta competició de motor aquest cap de setmana a Catalunya, tant en circuit com en rally, en quant a quatre rodes, i per tant, important, internacional. Vull dir que aquest any, si no recordo malament, el Rally RAC no està en el calendari del Mundial, que ara es fan un any sí, un any no. En quant a motos, doncs crec que de setmana, a nivell local, tenim Campionat de Catalunya de motocross femení a Bellpuig, el mític circuit de Bellpuig. Per tant, només tenim això, en quant a motos. Per tant, una mica de calma, que venim dels Mundials d'Enduro, els Campionats de Catalunya d'Enduro, vull dir que està la gent a tope. I ara, doncs, una mica de calma, però a finals d'octubre estic veient aquí, ja ho direm, moltes més curses. Vull dir que aquesta setmana una mica de descans, les motos. I en quant a internacional, que dèiem, aquest cap de setmana, Fórmula Ràpida, estarem al DTM a Hockenheim, on tindrem allà a Hockenheim, doncs, molta activitat, la veritat. Tindrem GT Masters, tindrem el propi DTM, i també tindrem allà a Hockenheim la Fórmula Regional. La Fórmula Regional Vallalpin, que ja està tot decidit, però
queda aquesta ronda del campionat, veurem què succeeix. Tenim el que dèiem, la NASCAR. Doncs va, la NASCAR també tenim, NASCAR Xfinity i NASCAR Track a Homestead, clàssic, clàssic. Tenim el que dèiem, motos. És veritat, és aquesta setmana. Ah, hauria d'estar pensant també en MotoGP, perdona, que pensava que era la setmana que ve. No, és aquesta setmana. Tenim Austràlia, Phillip Island, doncs això, MotoGP, Moto2, Moto3, Le Mans, European Le Mans Series a Portimao, un clàssic també, i finalment tenim, no, ja ho he dit tot, ja ho he dit tot, ah, exacte, em faltava, Joel, la Fórmula 1, amb la Fórmula 1 Academy, a Austin. Els estava dient tots, menys la Fórmula 1, que és el que ens agrada més particularment. Va, qui creus que guanyarà a Fórmula 1 a Austin aquesta setmana? Quin és el teu podi? Clar, tinc dubtes perquè ara que ja està ben guanyat és... Li donarà tot igual i seguirà guanyant? O hi haurà algun tipus de rum, no? Que diuen els anglesos per la resta, doncs... Pues no sé què dir-te. Vinga, va, me la jugo, va. Tercer, Charles Leclerc. Segon Verstappen. I diré que guanyarà Lewis Hamilton. Ostres, bona. Bona aquesta, bona. Sí, de Mercedes, va, vinga, va. Molt bona. Cap McLaren i tampoc Pérez ni Ferrari. Bueno, Leclerc, vull dir que... Molt bé, bona. Bona, bona, Hamilton. Variadet i McLaren, descanso. Descanso de McLaren. Doncs jo ja tenia pensat, no perquè hagis dit això, però jo tenia pensat una altra cosa. Sé que Verstappen no ajudarà a Pérez, com sempre, però sí que crec que Red Bull li donarà millors coses a Pérez i ara ja treballarà més per ell que per Verstappen. Això és el que penso a partir d'ara, que de fet en les últimes carreres ja ho estàvem veient. I jo crec que Austin serà encara més positiu perquè, vulguis o no, volen assegurar el subcampionat i un cop assegurat, doncs, les carreres que quedin, doncs, espectacle i ja està. I jo crec que les carreres que quedin quan s'hagi assegurat el subcampionat crec que faran primer i segon tot el rato perquè ja aniran sense pressió tant un com l'altre. Per tant, dic que m'estic enrotllant. Lando Norris, tercer, segon Verstappen, primer Sergio Pérez. Va, va, vinga, anem a fer alguna cosa. Ah, ens agradaria, no? Veure també Sergio Pérez. Imagina guanyar Austin com arribaria a Mèxic. Vull dir, seria espectacular. Sí. I a més, ja Austin estarà ple de mexicans. Vull dir que, serà increïble. Sí, que a més a Mèxic ja hi ha molts rumors de lo que passarà a Mèxic, o sigui que una victòria aniria bé a Checo Pérez per no arribar amb problemes a casa. És que jo sé, bueno, jo sé, jo penso que Mèxic, és que Mèxic és circuit Verstappen. Vull dir, aconseguia guanyar amb un cotxe que era el tercer de parrilla per 25 segons en els anys abans d'agafar aquest domini, imagina't aquest any. Vull dir, clar, per mi ja t'has dit dient que em guanyarà per mi a Mèxic. Vull dir que... Però clar, sí, és això. La porra de Mèxic ja la tenim feta, no? Més o menys, jo penso que sí, si no passa res estrany, que normalment a Mèxic no passa. Però per això dic, a veure, és més... Jo, un vot de confiança cap a Pérez. Anem a MotoGP, perquè clar, és que tenim Phillip Island aquesta setmana, així que no sé si ho has pensat. Tinc una idea, però és que... Tiro jo. Doncs mira, jo et dic. Tercer, Marc Márquez. Vale. Segon, Bagnaia. I primer, Jorge Martín. Una mica el podi de l'any passat, però sí, una mica per aquí. Crec que anirà la cosa. Sí, tu dius que es recupera Martín a l'instant. No, bueno, penso que és un circuit favorable i així ha sigut sempre per ell i bueno, jo crec que sí. També Bagnaia anirà amb la calculadora. Estarà allà, sí. Però no necessita guanyar, si no pot guanyar, i crec que podrien així. Bueno, és que és molt intel·ligent, no podem estar al cap de Bagnaia, és molt intel·ligent i està molt centrat, la veritat. Va, què dius? Sí. Jo dic. Pues mira, jo diré aquí Maverick un altre cop. Sí, crec que sí. I al revés, ficaré Martín segon i Bagnaia primer. Bé. Ja m'ho semblava. Ja m'ho semblava. No, bueno, és que
juntos pero no revueltos, però, o sea, però no revueltos, eh? O sigui, que hi ha un respecte total, eh? Revueltos no, hi ha un gran respecte. I de fet, t'hauria de dir, i ja anem tancant, a veure què en penses, que el joc exterior, aquest que feia Valentino Rossi o que feia Hamilton o que fa el propi Verstappen, no? De jugar amb la premsa, Bagnaia l'està portant molt millor que Jorge Martín, que no el porta, bàsicament. O sigui, li diuen a Bagnaia, oh, és que tal, i diu, no hi ha ordres. O sigui, m'està guanyant és perquè ho fa bé. Clar, la gent no sap què respondre. Dic, és que és fascinant. El nivell mental que està Bagnaia i que està Jorge Martín, també m'ho hem de dir. Però és fascinant. Estan els dos allà perquè estan, són els dos millors que estan ara mateix en pista, bàsicament. Sí, sí, sí. És una ment molt freda, no? Molt competitiva, que és que te permet aïllar-te de tot. O sigui, estan fets una altra pasta, el que dius tu, no? Són diferents. Ai, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Escolta, Joel, dorm aquesta setmana perquè si ja sereu a Austràlia, comença els entrenaments lliures de matinada. O sigui, una del matí, la cursa a les 6-7 del matí, per tant, dur. Per tant, podeu fer com l'horari d'Estats Units, una mica, no? Perquè podeu quedar-vos desperts a la nit, perquè a la nit és quan hi ha els entrenaments lliures de Fórmula 1, les classificacions i les curses, durant la nit vespre, 7 de la tarda, 8, 9, més o menys, i després us quedeu desperts tota la matinada per veure les motos. Per veure les motos. Serà dur, qui ho vulgui veure en directe. Jo, per sort, ara que hi ha l'estreaming, jo ja no em matico a Phillip Island per veure les curses, ja unes minuts després, perquè si no, no. No sé com ho fas tu. Vale. Ha anat bé, eh? La tecnologia... Fórmula 1 no, perquè Fórmula 1 me pot l'ansia, però la resta sí que m'aixeco, miro el mòbil i tiro endarrere el streaming i a funcionar. Exacte. I és bona hora. A més, tenim Fórmula 1 a l'hora de sopar, igual que a Miami, una mica més d'hora. No, perdó, el mateix horari, més o menys. Bon horari. Bon horari, bon horari. Doncs, Joel, tenim... Si aquesta setmana he tingut moltes curses, la setmana que ve tindrem moltíssimes més i, a més, doncs això, que estarem a Hockenheim, on seguirem de prop a veure què fa Sagrera, Mayaweu i Lorenzo Fluxà, a més de què pot passar en els altres campionats, en parlarem. Joel, cuida't, ens veiem la setmana que ve. Molt bé, Arnau, ens veiem, gràcies. Doncs moltes gràcies als oients de Fórmula Ràpida i als que ens seguiu per YouTube i per Ona Codinenca, el 107.2. Ens veiem el dimarts que ve. Fins aleshores.